Bé, doncs benvingudes i benvinguts a tots, nens i nenes i a les famílies. Us donem la benvinguda, aquesta és la primera activitat del festival M'expliques un conte i estem molt contentes de poder tenir la presentació que tindrem avui. Que tenim a l'Estel Baldó, que és l'autora del llibre, i a la Marta Erezuela, que és la il·lustradora. I elles ens presentaran aquests personatges, la Pilosa, el Pelat i el Punxegut, i em sembla que ens explicaran alguns secrets d'aquests personatges i de com han nascut. Llavors jo no m'enrotllo més perquè les volem sentir a elles. Si voleu saber les activitats que farem al festival, a fora hi ha els díptics amb el programa, si no, a les xarxes de Som Còdol, que veieu totes les activitats, i moltes gràcies per haver vingut. Els hi fem un fort aplaudiment. Bueno, mireu, la Gemma ens ha presentat i ara presentarem aquests personatges. I us els presentarem a tots aquests nens i aquestes nenes perquè aquests personatges començaran amb unes primeres aventures, però segurament en tindran moltes més aventures. Però abans de saber les aventures hem de saber com són i qui són. Mireu. La Pilosa és aquesta. De quin color és? Groga! És groga. I a què s'assembla? A una pelusa! Un sol! Un sol, a una pilota, a un capdell de llana. Us sembla que és tubeta? Us sembla que és tubeta o és dura? Tova. Doncs mireu, la pilosa, sabeu que és una de les coses que més li agrada? Li agrada molt ballar, saltar i fer xip-xap en els vessals. Però sabeu què li passa? Que com que és una mica despistada, a vegades el seu pèl se li mulla i queda ben xopa. I alguna vegada sabeu què li ha passat també? Doncs que com que és una mica despistada, com us he dit, i no se'n recorda a vegades d'algunes coses, no se n'adona i algun fil se li enganxa i no pot caminar. De tota manera, té un bon cor, un cor tan gran, perquè s'estima molt, molt els seus amics. El pelat, en canvi, de quin color és? Blau! És blau. I sabeu què fa el pelat? Què? Mira, el pelat, per traslladar-se d'un lloc a l'altre, rodola, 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 rodola a vegades. Però també sap fer petits saltets i bots. També ho sap fer. Alguna vegada ha rodolat tan, tan, tan fort per una baixada que xof! S'ha estampat i s'ha fet mal. Sabeu què és el que més li agrada? Li agraden les flors, li agrada observar les coses, li agraden els insectes, les papallones, les marietes, en el pelat, perquè és molt observador, molt, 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 li agrada molt observar-ho tot, es fixa en tot. El punxegut, de quin color és? Vermell! El punxegut no rodola. Sabeu què fa el punxegut? Camina a vegades amb quatre potes, perquè n'hi ha dues que a vegades li fa de mans i a vegades de potetes. Després pot caminar molt de pressa. I camina tan de pressa que alguna vegada s'ha entrebancat. Però sabeu què també pot fer?
el punxegut? A rapar-se les parets. Puja per les parets, pels troncs dels arbres. Li agrada moltíssim. I sabeu? No sabeu una cosa del punxegut. Sempre té molt bones idees. Molt bones idees. I li agrada molt, molt, molt fer sorpreses en els seus amics. Ara que ja sabem com són, us explicarem una altra cosa. Mireu, us explicarem com van néixer aquests personatges. Perquè sabeu com eren abans? Mireu, abans no eren així aquests personatges. Eren com tres pilotes. Mireu, van néixer d'aquesta manera. Mireu, van néixer, jo anava per les escoles. Qui ha anat a la Rolet-Rolet? Ah, doncs jo havia anat al Rolet-Rolet amb aquesta capsa sota el braç. I amb aquesta capsa, sabeu? Caminava i m'anava cap a la Rolet i cap a altres llars d'infants i anava caminant amb una capsa. I a vegades sentia un soroll a dins de la capsa, però jo no em feia cas. Continuava caminant, i de dins de la capsa ens sortien tres pilotes. Una era punxeguda. A qui s'assembla? Una altra pilota era peluda. A qui s'assembla? A la pilosa. I una altra era pelada. A qui s'assembla? El pelat, però ja veieu que no eren del mateix color. I jo anava a aquestes escoles i explicava aquest conte allà, a l'escola, a la llar d'infant, a la Rolet-Rolet. Però sabeu què? Un dia vaig tenir una idea, igual que el punxegut, que té moltes idees. I vosaltres sabeu que quan hi ha una idea al cap es pot fer realitat? Doncs aquesta idea que tenia, sabeu quina era? De transformar aquestes pilotes en personatges de veritat. Però esclar, jo no sabia com fer-ho. I aquells dies jo estava en una classe fent de mestre al Torre de Mer i tenia un nen a la classe que ara ja s'ha fet gran, que tenia una mama que es deia Mar. I li vaig dir, escolta, Mar, mira, jo explico uns contes a la llar d'infants, a la Rolet-Rolet, que és un conte que els personatges encara no s'han fet, no han nascut, perquè són només tres pilotes, que tu podries fer-me uns dibuixos que fossin de veritat els personatges d'aquestes històries. I la Mar va dir que sí. I mireu, ara veureu com van començar a ser aquests personatges. Hola, jo sóc la Mar. Hola, bona tarda. I sí, un dia vaig portar el nen a escola, allò que el portes, i la seva mestra em diu, Nina, i jo vaig pensar, ui, què ha passat? Nina, hem de parlar tu i jo. I jo, ui, sí que l'ha fet a grossa. I resulta que em va dir, jo tinc una idea i necessito donar-li forma. Necessito que aquesta idea agafi cos. Que em pots ajudar? I jo vaig dir, sí, anem a provar. I em va dir, mira, té aquests tres personatges. I em va explicar com era. Em va dir, un és així, fronget i com un borrissó gran. Un altre té punxes. I jo, molt bé. I l'altre és rodó i llis. I jo deia, em va dir, que em pots ajudar? I jo, però sí, anem a provar. Perquè això eren pilotes, eh? Eren pilotes i prou. Que eren personatges.
personatges? No! Ah. A veure, pot anar. Clar, i mireu què va fer. Aviam. Primer vam començar per la pilosa. Començarem amb la pilosa. I vam provar fer de tot. Vam dir, què són així, Estel? Què és així la pilosa i l'Estel? Què us sembla això? Sembla una caca. Sembla uns pèls de terra. Pelutxo. Sí. No té ulls. No té ulls. Sí, diu hola, és simpàtic, però... I vaig dir, ni Estel, mira, però s'ha fet moltes coses. I l'Estel, bueno... Algun no té braç. Aquest no té cama. Aquest no sap què fa. I va dir l'Estel, bueno, potser hem de seguir donant voltes. Sí, va, seguir donant voltes. I llavors ens va quedar així. Ah, aquest qui és? La? Pilosa. Ho veieu? Però fixeu-vos que per fer la pilosa la Mar va haver de treballar molt, molt, molt. Primer ho va provar d'una manera, amb uns llapis, després amb uns altres, després amb pintures. Els té aquí darrere, perquè les treu quan vol, Les té amagades en el pèl. Dins el pèl. Com veus? Veus les meves orelles? Ui, ara. Ara us explicarà com va pensar el punxegut. Perquè el punxegut va dir, és una cosa que punxa jo, oi? Punxa, sí, però no fa mal, punxa, però no fa mal jo, eh? Pues anem a buscar coses que punxin i no facin mal. I a passejar pel bosc, vam trobar pinyes, que no punxen. Vam trobar castanyes, però les castanyes punxen molt. I després, passejant, vam trobar un cargol de mar, com aquest. I vam dir, doncs un cargol de mar. I vaig portar-li el cargol de mar a les coses. I vaig dir, i així? I que aquest és el punxegut? No. No, jo li vaig dir, Mar, aquest no pot ser el punxegut si no és el punxegut. Ho veieu, que no és el punxegut? I va continuar pensant i pensant. I llavors, un dia vaig agafar el vermell i vaig pensar. I li va sortir? Qui? El punxegut. Ui, el pelat. El pelat, sabeu què em va dir la Mar? Ja sé. El pelat és com un còdol de riu. Sabeu què és un còdol de riu? Són aquelles pedretes que trobem en el riu que són rodonetes, rodonetes. I va fer com un còdol de riu. Però ja veureu. Vosaltres em dieu si és el pelat o no és. Aviam. Què us sembla? Sembla una bombolla. Una gota d'aigua. Sembla aigua per veure. Un carmel, també, per fer passar la cor. Com haver de pensar més. I llavors, què us sembla? No necessita cames per moure. Mireu, ja us he dit que no necessita cames, però, perquè ja us he dit com es trasllada. Rodola, salta. Però a vegades sí que li surten braços, perquè els té amagats.
li surten braços per agafar les coses. I mireu, així va ser com van sortir aquests tres personatges en totes aquestes històries. Però ara us volem explicar, un conte. Un conte, si escolteu bé, i no és aquest, mireu. Ara, per acabar, us expliquem un conte, eh? Mireu, us explicaré el conte del pelat. El pelat un dia es va despertar i va dir: que a mi m'agraden molt les flors, me'n vaig al camp a veure si ja és primavera. Va treure el cap per la seva finestra de color blau i va pensar: em sembla que allà baix al pati hi ha un parell o tres de flors que ja han sortit, deu ser primavera. I com que és molt observador, va fer un saltet, uns altres saltets. Va rodolar. I se'n va anar cap aquí. I sabeu què va trobar? Una flor. Va trobar una flor. Oh, que bonica. Ja és primavera. Va fer tres salts. A veure. Un. Dos. Oh, una altra flor. Ja és primavera. I va trobar, després va rodolar. Oh, i va trobar una altra flor. Oh, ja és primavera. Però el que més li va agradar és que va veure una papallona volant. I volant, i volant. I la va anar seguint, i seguint, i seguint, i seguint, i seguint. Oh, era tan bonica, la mirava tant, que es va despistar una mica. I sabeu què li va passar mirant la papallona, Que va caure dins d'un forat. Negre, negre, com la gola d'un llop. Oh, pobre pelat! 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 Els seus amics es van adonar de que el pelat no hi era. I va sortir. Va sortir. La Pilosa i va començar a cridar: pelat! Ajudeu-me! Més fort! La Pilosa va veure aquell forat i va dir: pelat, que ets aquí? I se sentia: sí, que tinc por! Pelat, surt del forat! Però em sembla que si no l'ajudem, no sortirà. Tornem-lo a cridar. Surt d'aquest forat! Surt d'aquest forat! Com que no sortia, la Pilosa va pensar: necessito ajuda. I se'n va anar a buscar el punxegut. I el punxegut va començar a cridar: pelat! Però ell deia: pelat, surt del forat! Pelat, surt del forat! No, més fort, que no ho sé. El pelat, que ho va sentir, perquè va sentir que cridaven tan fort, que va agafar tanta força, que el pelat
va sortir del forat. A veure si surt del forat, si l'ajudes a sortir. Sí! Mira, ensenya'l, ensenya'l, vine a ensenyar. Mira, ha sortit del forat. I així va ser com els tres amics van tornar a anar cap a casa seva i van saber que era prima Vera! Sí, senyor! I conte, conte, aquest conte s'ha acabat. Bueno, moltes gràcies per venir. Ja heu vist que ha sigut una presentació bàsicament pels infants. I els grans sí que heu pogut veure tot el procés, tot l'esforç que hem fet perquè això perquè hagi sortit a la llum. I, bueno, i gràcies a la Mar que, de fet, realment ha fet un gran esforç perquè aquest procés creatiu hagi reeixit de la manera que ha sigut. Per tant, i moltes gràcies a tots per venir. Gràcies.